Molt bona nit, com estem? Bona gent, com està aquestes persones meravelloses que tinc aquí a l'altre costat dels internets? Com esteu a casa vostra? No, com esteu? De veritat, com esteu? Al final, com esteu? Perquè mai us ho pregunto. Sempre, com està el programa? No, com esteu vosaltres? Esteu bé? Esteu bé? Perquè jo no estic del tot bé per un tema, no estic del tot fi. Un petit apunt, si no ho dic, m'ho faig a sobre, em sap molt de greu, ho he de dir. Si una dona denuncia un abús sexual, se la creu. De base, se la creu, te l'has de creure. I punt. No hi ha... No, però és que... No. Punt. Les conseqüències negatives que pot comportar el fet de posar en tela de judici una denúncia per abús sexual són terribles a molts nivells. Terribles. Aleshores, a partir d'aquí, jo no sóc ningú per posar-me a fer discursos, no sóc qui li toca fer discursos sobre totes les conseqüències, tot el per què. Simplement, si no ho deia, m'ho feia a sobre, així que, evidentment, des de l'equip de Nit de Copa, des de l'equip de Copa Catalana Pokémon, som favorables al Germana, jo sí que et crec, de base. Així que, bueno, Jordi, em pots tornar a tirar l'entrada i comencem de nou? Sí? Vinga, va. Tirem l'entrada i comencem de nou, vale? Comencem amb els jijifukis, vinga, va. És superridícul aquest ball que estic fent, però hi ha un temps, aquest és el temps que normalment la persona que presenta estaria entrant, no? Entraria i diria fent així, ei, què passa tu? Després parlem, com estem? Però com que estic aquí quieta, la meva cadira més estic en pantalons de pijama, doncs què he de fer? Improvisar una miqueta i fer el bailecito, el que catalogarem a partir d'ara com el bailecito, ¿vale? A partir d'ara el programa es comença amb el bailecito. I què hem de dir en aquest programa? Hosti tu, al final polèmica rere polèmica. Després aprofundirem una miqueta més sobre el tema, perquè venen les notícies, però simplement comunicació oficial, comunicació que us he de fer des de Nit de Copa, aquest cop. Aquesta setmana ha estat tacada per una polèmica. Hi ha hagut una polèmica, ha passat una cosa per Twitters. Per Twitters ha passat una cosa. S'han destapat una sèrie de coses, hi ha les opinions d'uns i les opinions d'altres. Des de Nit de Copa, simplement comunicar que estem consternats. Ens trobem consternats per aquesta polèmica, ens trobem consternats per tot el que s'ha advertit. Efectivament, estem parlant sobre el Tour Poció Gate, estem parlant sobre la polèmica de l'any, possiblement, que el món Pokémon es refereix. Aquí he de dir, des d'aquí, amb tot el cor, no li volem cap mal mai a cap Clefairy ni a cap Jigglypuff, quedi clar. Nosaltres ens va venir una col·laboració amb Tour Poció S.A., la vam agafar, la vam acceptar de bon grat i a priori nosaltres sempre que l'hem fet servir ens ha funcionat. A nosaltres ens ha funcionat. Després aquí hi ha processos judicials i ja vindrà la fiscalia, la roba policia, aquestes coses i ja veurem què passa. Hem treballat per intentar portar els protagonistes d'aquesta polèmica en el programa d'aquesta nit. No ha pogut ser per diferents motius. Cadascú treia les conclusions que vulgui treure, però no ha pogut ser. Ens trobem que tenim aquí un programa per endavant meravellós, això sí, un programa espectacular. Jo abans m'hi l'escaleta i m'estava rient només de llegir l'escaleta, o sigui, l'escaleta en si, en plan, ara ve aquest, ara l'altre, jo m'estava... Ara ve aquest i farà allò... M'estava rient jo sol, vale? És que... Venim un programa, per favor, gent, venim un programa. A veure, un moment, quanta gent hi ha al xat ara mateix? Vull que, sisplau, la gent del xat ara mateix, necessito saber què opineu de què... Vale, sí, no porto ulleres, és l'altre tema. Estan passant moltes coses, no porto ulleres. Acaces, què et passa? Per què no portes ulleres? Acaces, qui és aquesta persona? On està el meu presentador de Late Night favorit? Què han fet amb ell? Que tornin les ulleres, sisplau. Aquí veurem les ulleres de l'Acaces. L'altre, polèmiques, no estan les ulleres de l'Acaces, què passa? Que jo, després dels programes, jo me'ls remiro. Jo després agafo i me'ls remiro que t'ha sortit, a nivell d'àudio, a nivell no sé què, com ha entrat això. Què passa? Que si em porto ulleres, passo a tenir els ulls blaus. Se'n veu? Un reflexe blau espectacular. I dic, escolta, stop, no tinc els ulls blaus, no sóc aquesta persona, no sóc nòrdic,
Vale? No sóc així. Jo qui sóc? Aquest sóc jo. Mireu. Vaig a jugar amb el plànol i mireu. Tu, vosaltres quin color veieu aquí? És blau? No tinc ulls blaus. Tinc ulls marrons. I no me n'amago. Vale? Reivindicaré per sempre els meus ulls blaus. Per què? Perquè sóc jo. Llavors, com que tinc els ulls marrons, aquí s'ha vingut amb la cara destapada. Ulls marrons sí. Prou a la tirania dels ulls blaus, per favor. Així que aquest programa es farà amb lacaces sense ulleres. I ja veurem què passa amb els següents. No em volia enfadar, però m'esteu fent enfadar al final. Així que no vull parellar amb aquestes tonteries que estic dient. Anem a fer una cosa. Què us sembla si passem ja de tota aquesta tonteria, tota aquesta pantomima, tot això que està passant i comencem ja amb el que us interessa? Amb el meollo, amb la teca, amb el que heu vingut a veure aquí, perquè vosaltres heu estat aquí al late night de nit de Copa a informar-vos de què està passant en la Copa Catalana Pokémon i està el Tom Pokémon parlant sobre els seus ulls. Això ha passat aquí. Així que anem a, sisplau, fer una passa endavant, deixem de mirar enrere i podem començar a donar pas ja al primer col·laborador del programa d'avui, com sempre, ja ho sabeu, la gent habitual del programa ja sabeu que ve ara que ve. Ara ve les noticites, ara ve les news, ara ve el posar-se al dia, no? En plan, què ha estat passant aquesta setmana? Com estan les novetats de la Copa? I aquí tenim per fer aquest noticiari, ni més ni menys que el nostre especialista en notícies, en la candente actualitat, que és ni més ni menys que el senyor Xavi Chavalma Briefenstein! Aquí estan els dits més famosos d'internet. És que em mata cada vegada. És que és la hòstia. Brief, com estàs? Estàs bé? Has descansat? Estic bé. T'he de donar una primera molt mala notícia que crec que t'hauria d'importar una mica, i és que hi tens rates aquí sota. Jo portava un... A veure, producció. Compreu una pala de tenis o alguna cosa. O feu neteja, feu alguna cosa. Perquè jo portava un sopar i si el meu entrepà per sopar està rosegat allà, jo no l'he tocat més, l'he deixat, i les rates se l'acabaran, jo només ho dic. Mira, al final la Pachamama s'obre camí i si les rates han volgut instal·lar-se aquí sota, les hem de respectar. Les rates són supercookies, vull dir, per favor, les rates són un animal supercookie, Brief, has d'aprendre a conviure amb les rates. Et convido a venir al forat, doncs, a la propera vegada jo m'assento a la cadira, si et sembla bé, donem les notícies al revés. No. Estava mirant pel forat i he traspassat jo un plànol de realitat. Escolta, coses que succeeixen. Les notícies, Brief, sisplau. Hi ha rates, la primera notícia, ja està. Anem a la segona notícia, vinga, anem per feina. A veure, no podem perdre el costum d'anar informant el progrés dels nostres participants allà del Random Block. Per això està aquesta secció, per explicar com va el procés, no? Doncs bé, recordes que la setmana passada van fer menció doncs, a les 25 hores... No, 25 no. Quantes hores van ser? Ja no me'n recordo. 21 hores directe, consecutives sense fer directe, bé. I en aquestes 21 hores, recordes que vaig fer menció a que Fiopei va fer un rècord de 10 hores seguides? Sí. Et vol sonar, no? Et vol sonar. Si et dic que aquest rècord s'ha superat? Com? S'han superat les 10 hores seguides ininterrompudes de directe. No es pot, és impossible. No hi ha hores al món. No han passat tantes hores des d'aleshores. És possible. En aquesta setmana, el nostre participant nouvingut, Hidroaku, n'ha aconseguit 11. 11 hores seguides a Random Block. M'estàs dient. Vull dir que els dos nouvinguts, Fiopeu i Hidroaku, han vingut aquí amb unes ganes de jugar a la Copa que no se'ls acaba i han vingut aquí i em digui, escolta, a mi fer streams de 3 hores, 4 hores, a mi això se'm fa cut. Jo necessito aquí maratons. M'estàs dient això? Sí. Sí, 10 hores. Vull dir, jo em posaria un barret i me'l trauria, el que passa que no en tinc cap a la vora. No és a dir, vull dir, no ho sé, esperem a la setmana següent, aviam si algú es marca un 12 hores, mig dia sencer jugant a Pokémon.
Clar, ara ja, tot el que no sigui un 24 hores, a mi ja se'm fa curt. A mi una streamada de 6 hores, a mi ara mateix en plan, espavila. També se n'han fet de 6 hores, també se n'han fet. Jesús, sisplau, algú pot atendre aquesta persona. Jo crec que potser són les rates que hi ha aquí sota. Seguim amb les notícies, que a part d'això tenim una altra notícia molt bona també. Ja vam pronosticar la setmana passada que hi hauria algun participant que podria acabar aquesta setmana a la Copa. Es ve a mi. Ho vam dir. Doncs no sols un participant acaba la Copa, ni tan sols 2. És que ni 3, no 4. 4 participants aquesta setmana, o sigui, la segona setmana de Random Lock, ja han acabat el joc. Ja s'han passat la lliga. Ja estan al postgame. De fet, estan preparant-se ja a fer els primers passos pretorneig, de tratar captures, començar a team building, objectes, tota la pesca. La gent va bojíssima, amb la Copa. La gent va bojíssima. Cuidado amb els que tenen 2 setmanes per preparar-se a la Copa, que aniran molt forts. Jo tindria por. He dit que n'hi ha 4, però no he dit qui. Misteri, Doncs, bueno, i si aprofitem ja i us poso aquí la classificació de progrés d'aquesta setmana. Grafisme. I allí veureu, no? Doncs els 4 primers seran els 4 que s'han passat al joc. Aquí els teniu. No hem posat les medalles perquè, per què, no? Si ja s'han acabat el joc, doncs... Medalles, els 4 que no tenen medalles, no? És a dir, Elodin, Blaziken, Hidroaco i Bob Estropajo ja s'han passat al joc. Estan ordenats, doncs, per ordre de vida. Si hi havia un empat amb Elodin i Blaziken, i vaig pensar, no, farem servir el criteri de desempat que vaig comentar l'altre dia, que era en cas d'empat, Paradox va per sota. El que passa és que aquest criteri, en aquest cas, no em servia, perquè no hi és en Paradox. I vaig pensar, doncs n'he de crear un altre. En cas d'empat, el segon criteri és Elodin sempre va per sobre. Elodin ens va guanyar... Puc dir una cosa? M'agrada moltíssim perquè aquí el criteri el tenia superfàcil. Que és... Sí. Elodin ens va guanyar el cor en l'altre programa, llavors no podíem fer-li aquest lleig. El criteri era molt fàcil perquè era Elodin va acabar primer, sí. Va arribar a la lliga de primer. No, però no. És que sí, i si hi ha un altre... Aquí no busquem això. Aquí volem criteris de veritat. Exacte. En cas d'empat, Elodin hi ha per... Favoríssim. Sí o no sigui el primer. Per sota i Elodin per sobre. Exacte, ahí està. Bé, doncs... Aquí van les notícies del que va progrés del joc, no? Vull dir, tenim el Mr. Tour que té 8 medalles, està a punt de fer la lliga i estic jo també ja. Bueno, Vaya, quina casualitat, Quina casualitat t'has posat a tu, Jo volia comentar una cosa sempre m'hi posaré, Vull dir, sempre. Per favor. Ens volia comentar l'última setmana que es va fer una cosa que és una cosa que jo no m'esperava ni una mica de desorganització, i és que va haver-hi un moment donat, crec que va ser dimarts de la setmana passada, que va haver-hi ni més ni menys que 9 streams Exactament. Convivint en un mateix moment. 9 persones fent stream de la Copa en un mateix moment, que és una cosa que va ser al·lucinant. Vull dir, a la primera edició pràcticament no hi havia 9 participants. Doncs en aquesta tercera teníem 9 participants alhora fent stream. Una cosa que jo, personalment, a mi em va deixar flipant. Era una altra de les fites que es van aconseguir dintre d'aquestes 21 hores seguides, perquè en el mateix interval. Sí. Increïble. Bueno, pues... moltíssimes gràcies, Drift. Tinc més notícies. És que no s'acaben les notícies aquí. No s'acaben les notícies aquí. No. Perdó. També hi ha males notícies. També n'hi ha de dolentes. Amb els Random Locks, tots ho sabem, els amics, a vegades passen, no? Dir crítics o males decisions preses en combat. Simplement edificis que s'han de posar per poder pensar. Doncs sí, hi ha pèrdues. Hi ha hagut pèrdues. En aquesta setmana n'hi ha hagut moltes de pèrdues, de fet més que la primera. Les hem fet un recompte, vull dir, m'he encarregat jo d'anar mirant participant a participant i les he anat comptant totes, una per una. En aquesta setmana tenim... La feina que fa aquesta persona, sisplau, poques veure la feina que fa aquesta persona, Treball de camp. Jo no soc noticiador, també soc periodistador. La periodistació s'ha de fer, No es fa sol. Exacte. Doncs tenim un total de 62 morts aquesta setmana. Uau! 62 morts. Moltes, 62 morts? 62 morts aquesta setmana. Jo m'he estranyat. Vols dir que ho he comptat bé? Jo he tornat a comptar i m'han tornat a sortir 62. Un cop ho has comptat 2 vegades. Un moment. No vull treure la feina al senyor numeritos que tenim, però 62 morts. Surt a quasi més de 2 morts per participant, Sí, són moltes. De fet, hi ha un dels nostres participants que n'ha patit moltes aquesta setmana. Voleu saber qui és? I si fem una porra? Qui creieu que és el participant que ha perdut més vides i quantes vides creieu que ha perdut aquesta setmana? M'agrada. Vinga, al xat. T'agrada? Vinga. Al xat, vinga, va.
Respostes. I ja està, vinga. Vale. Ho estàs llegint? Jo estic llegint i anem bé, de moment anem bé. Bueno, sí, et tinc aquí darrere, podria fer així, però el que passa és que després el coll, llavors, a la tele té una altra pantalla aquí, la tele, jo la veig. Ah, sí, mira, allà ho veig, allà. Sí? Que no se mengi una resposta al Lugia volant, i se'm porti una línia de xat, ara. Has vist algú que... Mira, que se l'emporta. Ui, quasi. Bueno, sí, ja s'ha encertat. Vull dir, de fet, el participant que les ha patit les ha encertat i sí, són 9 vides. El senyor Bob Estropajo va perdre 9 vides aquesta setmana. Mare meva. De fet, és el rècord, perquè el següent participant, següents participants, que hi ha diversos empats, són 5 vides ja. Ja no em facis els noms perquè no me'n recordo. Un aplaudiment de consolació i de suport a Bob Estropajo, que ha fet un sprint per acabar el joc, i els sprints a vegades no passen indemnes, sinó que, evidentment, s'ha patit. Així que, enorme Bob Estropajo. Alguna notícia més? Doncs... Sí. Podríem acabar donant la resposta de la pregunta de la setmana passada, ja que estem, no? La pregunta. Ja que he sortit, ho aprofito. És que si no hauré de tornar a sortir i... Bueno... I hashtag mandra, Mig entrepà de xoriço allà sota. Nosaltres se l'han menjat les rates. Doncs sí, la notícia que vam donar, que no es va respondre en el programa, es va després republicar a Twitter, va rebre respostes, cap està correcta, així que aquesta pregunta es queda sense resposta correcta i a punt. És una pena, però bueno, per això, per aquesta setmana hem decidit canviar una mica el format. Llançarà la pregunta al final del programa. Efectivament. Després, les respostes correctes s'agafaran mitjançant un missatge directe a Twitter. És a dir, mitjançant Twitter es tornarà a reformular la pregunta allà, així teniu tota la setmana per pensar-vos i donar la resposta correcta. I, important, no es valoraran respostes que no rebin per remedi de Twitter. Exactament, ha de ser per missatge directe. No serveix. Si contesteu per aquí pel xat, no serveix. Només per missatge directe de Twitter al compte de Copa Catalana Pokémon. Ahí està. Doncs bé, anem a donar la resposta, no? Recordeu, la pregunta era que quins van ser els tipus que van aconseguir més tard un avantatge de tipus per 4. Doncs bé, hi ha 4 tipus. Els 4 ho van aconseguir a 6ª generació, que són el Fantasma, el Siniestro, l'Acero i el Tipo Hada. Puc anar, no? Crec. Bueno, a part de tota la polèmica amb la turpoció, però bueno, això deixaré a tu que te'n cuidis per anar-ne d'ella. Consternats. No, la paraula és consternats. Que tenim a l'Elodin aquí a apretar-nos, que ha començat a parlar de números de morts, ja està baix. Això és el meu. Aquí jo he de posar mà i no et vull treure... S'han cigalat. El tenim així, el tenim aquí. El tenim, està així. Se'l sent a la cadira així. Números, està així. Així que, bueno, què fem? No, me'n vaig a baix. Me'n vaig a acabar-me l'entrepà. Si mato alguna rata, doncs ja t'ho diré. Que t'estalvio. I vinga, que vagi molt bé. Posa'ls i nom. A les rates? De la ruleta. Tu tira la ruleta. Bueno, ho faré, ho tinc pensat. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies a Briefinstein, un aplaudiment fortíssim per ell i fins la setmana que ve. Adéu, Brief! És que és meravellós. És espectacular. Doncs bueno, aquí ho tenim. I què toca ara? Ja ho ha dit el Brief. Aquí hem vingut a fer seccions. I tenim una persona que jo noto la vibració dels seus nervis. Així que no sé què opineu des del xat, però tenim el tremendo honor de tenir, no un col·laborador, no, un influencer, una persona, un influencer insular, que el tio es passa el dia que si reunió per aquí, que si és que ara apareixo per la tele, si és que ara... Escolta, que tinc avui una reunió amb influencers d'arreu dels països catalans. I entre tota aquesta agenda política que té aquesta persona, doncs al final hem aconseguit dir, escolta, senyor Numeritos, podria vostè fer un petit hueco al seu calendari per nosaltres i sisplau, donar-nos les dades, l'estadística, els números, els Excels. Podem, sisplau, donar un fort aplaudiment amb tots vostès al senyor Elodin, sense context, Hola, Arnau. Hola. Com estàs? Hola a tothom. Benvinguts. Sí, et puc dir que m'encanta això que fem. O sigui, és que em fa massíssima gràcia. Realment és meravellós. És com un minijoc dins d'aquesta tele. Estic molt còmode. Com si fos la meva habitació i tot.
Ja, se tot Pues- còmode. Bastant bé, bastant bé. Pues, Què ens portes avui? jo, com sempre, dades fresques. El quadern ha estat actualitzat amb dades de tot tipus. De tot tipus, honestament. Bones Per notícies, exemple. notícies neutrals i coses bones, també. Clar, xerràveu abans amb en Brief i, clar, heu fet un molt bon recompte, com a molt bon periodísticament i tal, i m'he picat. No Normal. pot ser. Que estem aquí. Això se li diu intrusisme laboral, vull dir, normal que et piquis. O sigui, dins la meva agenda vos faig un hueco i m'ho pagueu així. Pues, Està bastant feo. bueno, pues el que he fet ha estat fer demostrar les meves qualitats numèriques. Val? I venc a fer un recompte total de totes les morts que han succeït durant aquesta Copa Pokémon. Totes les moricions s'estan a punt de revelar. I especulacions, també. O sigui... És que... Hi ha una persona que ho està passant molt malament, eh? Sí, Una persona que està pillant un procés gripal en directe increïble. És que si estàs així de constipat, no vagis a un programa en directe a fer de públic. Te pot fer molta il·lusió, però no hi vagis. Molestes a la gent. O sigui, Respeten, eh? Respeten. clar, que, Arnau, aquí no hi ha respectació ni respectament. Exacte. Pues, sense anar més en fora, vale? S'han mort un total de 149 Pokémons en aquesta edició de la Copa Catalana. Pokémons. Són moltíssims. Són molts. El que passa és que a mi no m'agraden aquest tipus de notícies, per tant, hi ha d'haver una contrapartida. Hi ha la bona notícia. Els Pokémons que viuen. Clar. I O sigui, fent unes... Pokémon vive, la lucha sigue? Claro. O sigui, Pokémons que viven, n'hi ha 2. Són molts. O sigui, No. Perdoneu. Pokémons que viven, segons... Quantos? 2 punts. Realment de massacre. Tots els altres ja ha arribat aquí Don Comèdia. No, però fent una especulació de primer d'estadística, he descobert que hi ha uns 504 Pokémons vius actualment. Són La calculació? molts. O sigui, Quants? 504 Pokémons vius. A 18 Pokémons per persona. No està mal, eh? Són uns quants. Això implica que hi ha només el 29,56% de Pokémons morts. O sigui, no està gens malament. Però Hi ha bueno, espai per l'esperança, al final, eh? No, hi ha Sí, espai per sempre- l'esperança. sempre al final és el que predomina, l'esperança. Igual que els sucs Pomodoro, que tenen un 100% de vitamina C, un 3% de vitamina D i un 11% d'una aleació que han fet que és vitamina C més D, desafiant la física i així aconseguint, dins una botella, Arnau, d'un litre de suc Pomodoro, només un litre, tenen 1,4 litre. O sigui, és una locura. Sí, m'estàs dient que tu agafes un litre de suc Pomodoro, te'l veus i tens 1,4 litres de vitamina C més D. I C i D, també. I C i D, i B, Clar, i F, també. les 3. No, Arnau, només les 3. C, D, C i D. Perdó, és que m'he engorilat les vitamines, Clar, m'he engorilat. o sigui, et desafien la física i tu vols més sempre d'ells. És que de veritat, o sigui, em dones un dit i t'agafo la mà, vull dir, increïble. Clar. Però bueno, aquests no mos paguen, o sigui, que anem a parlar de Copa. O sigui, tenim un 64,28% de participants que ja han superat la 4ª medalla. Ojo! I uns- Està molt guapo, això m'agrada, perquè just arribem a la meitat del loque i més del 50% ja passa al 50% del loque. Clar. O sigui, estem en un ritme perfecte. O sigui, el temps i els números estan donant la mà, no? Increïble. Meravellós. Perfecte. I bueno, realment, també tinc una notícia un poc peculiar, val? I és que, clar, s'ha vist darrerament que molt de Erapichu, Nidorant, això està confonent els Pokémons i un de cada 10 ha decidit anar a teràpia. O sigui, Un allà- de cada Pokémon són molts, eh? Són 50 Pokémons, eh? són Sí, molts. primer. És a dir, es troba 50. el Gavi que el seu company li diuen Nidorant i el Nidorant de devora que diu, però espera, jo que sóc? I s'estan començant a qüestionar l'existència, estan començant a entrar en depressió i s'estan començant a medicar. O sigui, des d'aquí no confoneu en Pokémons, per favor.
No sé si estem preparats per un món en el qual els Pokémon es comencen a plantejar la seva existència. O sigui... No sé si estem preparats. No. Però, Com els mantenim... També dir una cosa, des d'aquí, des de Copa Pokémon, a favor d'anar a teràpia, a favor de, si tens algun dubte sobre qui ets Evidentment. en aquest món, a favor d'anar a teràpia. Sempre. És el primer que s'ha de fer. I que suport a tots aquests Pokémons i en els seus humans responsables, pues, que vagin ara. Això no és plan. Tens alguna altra estadística? I bueno, sí, tinc la darrera, que és arrel d'aquesta setmana que ha hagut tot un follon. Han passat diverses coses, val? Des de que va aparèixer la turpoció al mercat, pues, les ventes de superpocions han caigut un 77%. Un 77 és molt. 77 és moltíssim. Sí. No només això, sinó que l'empresa ha decidit agafar un patrocinador. Drake patrocina la surpoció. M'agrada, que no és estadística, però és de rellevància. Claro. Però, clar, és que, a més, o sigui, ha estat un poc un follon, perquè, clar, arrel d'aquesta polèmica que ha hagut darrerament en les turpocions, que ja veurem com s'acaba de resoldre, pues, això, clar, aquesta que t'he donat és de principis de setmana. Ara, a dia d'avui, a dia de diumenge, les ventes de superpoció han tornat a pujar a un 26% sobre el que estaven. O sigui, he baixat un 77 i hem pujat un 26. Sí, clar, perquè la turpoció és una barbaritat, saps? I s'ha carregat el mercat. Però amb aquesta polèmica, pues, clar, torna a guanyar un pot de pes la turpoció. No és per el patrocini de Drake, és per la polèmica. A mi, si em dius que després de l'aparició de fantàstica turpoció, fes turpoció i glo, a mi, si em dius que després d'aquesta aparició meravellosa a les nostres vides resulta que les proporcions han baixat un 77%, jo et diria, poc em sembla. Sí, de veritat. No hi ha hashtagat aquí encara. Però a mi poc em sembla. O sigui, jo estic molt d'acord. A més, superpocions és una macroempresa. La turpoció és un negoci molt més local. Heu d'apostar per això. És de proximitat. Turpoció és de proximitat. És meravellós. Sí, claro, el vostre no és Peter de confiança. Efectivament. Bueno, escolta, Elodin, moltíssimes gràcies per aquesta secció de res. Meravellosa que ens portes setmana. Increïble. Encantat de venir per aquí, Arnau. Ens quedem amb les dades d'un 10% dels Pokémons han anat a teràpia, em sembla molt valuós. Sí, està bé. I això, estadística també sobre el mercat, una miqueta de presa de contacte del mercat. Com està el mercat del Pokémon? Exacte. Tenim estadístiques de tot. Efectivament, moltíssimes gràcies. A tu. Gràcies. Molt bé, fins la setmana que ve. Adéu a tothom. Un aplaudiment per Elodin sin contexto. Bueno, tu, no sé, jo només dic això, al final les notícies s'obren camí. Al final la notícia, les dades obren camí. I d'unes coses així tan rigoroses, no tan quadrades, no? Al final, les fulles d'Excel, no? Al final d'això, aquest número és així, t'hi posis com t'hi posis, no? Anem a també deixar respirar aquest costat del nostre cervell i portar una altra cosa, cap a l'altre costat, una cosa més creativa, no? Una mica ja més que no és tot tan quadrat, sinó que va més d'opinions. I és que ve ni més ni menys que el senyor espectacular, anomenat el senyor de les barbes, podríem dir-li, el Mr. Barbes, que ve a portar-nos ni més ni menys que els concursos de la setmana. Un fortíssim aplaudiment per Epic Neil Time! Però bueno, bona tarda, què dic jo? Bona nit, no? Com estàs, Arnau, com va? Bona nit a tots, menys, un moment, mentre que està tossint per allà, està estornudant per allà, que aquest senyor es prengui un frenatur, perquè a veure, havent-hi frenatur, si tu vens refredat aquí un programa, doncs te'l prens abans i vens bé i tio, ja està, no cal aquí estar atxu, pues salut, però prenguis un frenatur, per l'amor de Déu. Bueno, jo vaig cap al sofà ja, És que mira'l. És una persona que està patint, és una persona que ho està passant malament. No, aquí empatitzem, però ja... Aquí empatitzem, però fins a un punt. Vull dir, fins a un punt. Bueno, com estàs? També volia demanar disculpes públiques aquí per confondre els meus Pokémons amb en Nidorant i amb... Perdó. Perdó perquè... Coses. Perdonem. Gràcies. Bueno, ja aprofitant, no? Arnau, tu com estàs? Què tal? Espera un moment, que tinc aquí això. Perdó, Jo avui he vingut amb un avenç tecnològic, aviam si avui tenim menys problemes, vale? Porto aquí els clips. Què està passant?
Perdó, res, que he enviat un mocador a la persona perquè... Perfecte. Estàs millor? Ja estàs millor? Sí, perfecte. Vale. Sí? Perdó, què ens portes, Nil? No, dic, portava un avenç tecnològic avui, veiem si amb el pendrive funciona millor això. Ja. Vale, perfecte. Ara, pendrive. Molt bé. Vale, xerrem una que ves. I no sabia res. Què ens portes, efectivament? No, i el mando de la Play. El mando de la Play. Aviam si amb això va millor el tema. Perfecte. Ens portes el mando de la Play perquè, recordem, ens portes a la selecció de clips de la setmana per fer un concurs, no? Fer un concurs setmanal en el qual vosaltres, des del chat, votareu quin és el clip de la setmana, quin és el que us agrada més i quin és el que s'emportarà un puntet per la classificació. Menys el que estornuda. El que estornuda avui no se li compta. Perquè l'estem ubicant cada cop en lloc diferent. Bueno. La setmana que ve entrevista a la persona que estornuda. Sisplau, perquè això, a veure. Aleshores, com ho farem, això? Bé, avui, com la setmana passada, jo he portat 5 clips, he portat 5 motes aquí, vale? Llavors, comencem pels clips, si vols, no sé, com tu veus? Comencem pels clips? Sí, comencem pels clips. No? Va bé, clips? Va, perfecte. Doncs vinga, comencem pels clips. A veure, doncs el primer clip que us porto... Espera, abans, un moment, una mica de... No? El primer clip que us porto ve d'un participant que ja ha acabat aquest participant, ha acabat ja, i en l'últim combat, de forma molt èpica, se li va morir... no se li va morir, no ho sé. Va haver-hi... Perdó. Va haver-hi un moment molt tens, molt dur de combat, que ens fixarem amb els detalls, d'acord? Molt bé, perfecte, vinga. Primer clip. El tinc per aquí, va. Que mos fas usado sofoco. ¡Oh! ¡Aguanta Ryokugu com un cabrón! Li baixa moltíssim l'atac especial. Vale, ara que té l'atac especial baixat, a full a més, mos poden curar, vale? Si mos torna a fer el mateix, mos pegarà menys, mos pegarà en principi la meitat, a no ser que mos fiqui un crític que mos mata. I si mos fa l'altre, doncs ja veurem. Vinga. Com fos i amb l'atac baixat, va. Envite Igneo, què li passa, hermano? Ah, se me morirà ara, pues. Mala tarda, tio. Torna a aguantar, perquè és un... No! Que no vines, Arnau. Estic molt trist ara mateix. D'infart, Vull dir, els numeritos aquesta vegada no han estat del seu costat, Hosti, mira que és mala sort, El tio li havia anat tot donat, O sigui, si li havia baixat l'atac especial, havia d'aguantar un altre hòstia comodíssimament, la poció, no sé què, tal, i va, el deixa amb 15, el crema, que és lo suficient, que a més, espera, hi ha un detall, és que salta una confusió que té Stumbler, Sí, no, sí, és que és tot. És que, bueno, en fi. És terrorisme emocional, aquest tema. És un RNG molt dolent, la veritat. És que aquí sí que podríem dir, és que l'RNG. Aquest és el primer clip. Vale, el segon clip. El segon clip us el porto, vale, des del nostre estimat Priefenstein. Bueno, és un clip que s'explicarà sol, és molt graciós, no cal dir res. No sé què té. Així que canviar és el mateix que tirar una poció. A més, ara a mi estic com un de tipus acero davant. Joder, fuerza bruta. Diria que no m'ha de matar. Però Déu-n'hi-do, Jo diria que no em mata. És per 4, però diria que no em mata. Jo estava tranquil, I acabo de tirar una turpoció a l'Agron i per això no l'ha palmat. Captes d'esto, Mr. Tur? Ho captes? És el primer comprador de la turpoció. És que hi ha un detallet d'aquest clip que em mata, que és la cara mirant el xat en plan... Jo us ho he dit. Tranquil·líssima més. Mentant-se aquí amb les patates pagès, no sé què s'està menjant en plan... Jo us ho he dit. És que vosaltres que sou uns exagerats, jo. Aquí, tan pitxi. De la web analítica d'aquest clip. Bé, bueno, aquest seria el número 2, val? Tercer clip, vinga, va. El tercer clip el porto des d'en Blaziken, vale, que va tenir
Bueno, va tenir una sèrie de... Bueno, és que ell mateix ho explica. Anem a veure perquè és que no perdem temps. Ai, va la puta. Això és un càstig diví? És un càstig diví? És un no sé el què? O sigui, en els últims 10 minuts Blaziken em mata un Pokémon i em surt Mudkip de ruta. Aviam, jo diré que per mi això no és un càstig diví, sinó un regal diví, però bueno, això cadascú que jutgi. És que la seva reacció fa massíssima gràcia, en veritat. És que es fa molta gràcia. Evidentment, ni falta fa que digui, no? Vull dir, crec que és context obvi. Aquesta persona, el seu nick és Blaziken, UBGC. Pot ser que Blaziken sigui el seu Pokémon preferit. Pot ser que, per contrapart, la seva animadversió cap a Mudkip i tota la seva línia evolutiva sigui espectacular. Pot ser que aquest Pokémon se li hagi acabat posant anar un fill de puta per un tema. Una mica faltón trobo jo, però aquí jo tinc opinions, així que... Però que, just, com ja expliqué, just 10 minuts abans un Blaziken li havia matat un Pokémon. I el Pokémon que li surt després és Mudkip. És la màgia de la copa, literalment, una vegada més, com hem dit sempre, la màgia de la copa. Bueno, no sé si es podria dir com a spoiler, no? Però hi ha hagut un arc de redempció amb això, per això, Bueno, pot ser. Ja es veurà. Vinga, quart clip. El quart clip us el porto des de la Valencianeta, que també ha tingut una mica de començament dur, sobretot amb l'atac aquest que justament hem vist en el clip d'en Brief, el Fuerza Bruta aquest, que li va matar un Pokémon i li va deixar un altre a les portes. Va ser una close call i, bueno, veiem el clip, va. Actualitzable el puto... Fuerza Bruta! Va anar a menjar-me el cony de canto. Vaig a menjar-me de tots els Fuerza Brutas que m'he menjat. Vaig a arranjar-me una manera. Sí, sustituir. Olvidar el movimiento antiguo. Oh, ya rea la madre que vos va a parir. Es que solo esté 5 de 5, pero es que me té tan igual. Eco metálico, solo es baixar la defensa, a prendre pel cul. Hem vingut a matar. Hem vingut a assassinar. Vale, seguim. Vale. Perdoneu. Podem tornar a posar el clip? És que crec que en el clip és important veure o sigui, el moment d'acció. La gesticulació i tot plegat. Espera, que no li he donat el botó. Li dono el botó, Ara. El botó. Aquest, ara. L'1, crec que és l'1. El puto... Bé, era aquest. No. Va anar a menjar-me el cony de canto. Vaig a menjar-me de tots els Fuerza Brutas que m'he menjat. Vaig a arranjar-me una manera. Sí, sustituir. Olvidar el movimiento antiguo. Oh, ya rea la madre que vos va a parir. Es que solo esté 5 de 5, pero es que me té tan igual. Eco metálico, solo es baixar la defensa, a prendre pel cul. Hem vingut a matar. Hem vingut a assassinar. Vale, seguim. Em fa moltíssima gràcia aquest clip. Aquesta... És que me van a menjar el cony de canto. Boníssim. Bueno, i declaracions, Mar ara va a matar. Així que, cuidado, Apologia a la primera generació. Bueno, doncs això. Jo no l'he entès el nom, perdona, disculpa'm, Perquè diu que li van menjar el cony de Kanto, no de Kalos, ni de Hoenn, ni de Johto. Perdó. Bueno. Ho sento moltíssim. A vegades aquestes coses passen. Vale, quart clip. Anem pel cinquè, últim clip, vinga, va. L'últim clip ja, que el portem des de Blue Ken. Que va tenir també un moment, aquest no cal introduir-lo, aquest el veiem directament. Blue Ken, espectacular. No, won't you manage for me? No. No vull treballar gratis. No vull. Paga'm. Això és treballar gratis. Sóc un nen de 10 anys o alguna així. Que no? Senyor, que em solti el braç. Bueno. És que fa molta gràcia. Que no vull, senyor. Deixi'm pau, senyor.
Que No volem treballar gratis aquí. jo estic fent el meu Pokémon Journey, que em deixi vostè en pau. Em fa moltíssima gràcia, moltíssima gràcia. Aleshores, per repassar tenim 5 clips. Primer clip, el terrorisme emocional que se li fa a Elodin sin contexto. Segon clip, el Brief, que està tranquil·líssim. Tercer clip, el Blazik amb la seva càstig diví. El quart clip, la fuerza bruta i menjar el coño de canto de la Valencineta. I cinquè clip, Bloquer amb el suelto en el braç. Ja podeu votar. 1, 2, 3, 4, 5. Vinga, endavant. A votar, a votar! Votin, que aquí sí que es pot. Bé, veiem que hi ha una lluita ferrissada sabadellenca. Ojo, que Briefings Day que comença a remuntar. Perdó, jo vull votar. Home, Arnau, tan lleig, no? No, jo voto. Jo ho dic, jo voto. Em sap greu, però jo voto. Bueno, jo els porto i jo no voto, però vinga, va. Espectacular. Vale, tenim de moment, sembla que tenim una guanyadora. No sé si queda gent per votar al chat. Molotov que diu vota al clip 25. El 12, Molotov està tot és el Molotov. Diu. Ell ha vingut aquí a fer una miqueta el complot. Molotov, que des d'aquí aprofitaré per aplaudir el seu tremendíssim, la seva tremendíssima labor de periodística de rigor, Molotov, passa'ns l'adreça a casa teva per un tema. Que els nostres advocats volen parlar amb tu. Els nostres advocats volen parlar amb tu per un tema. Vale, doncs semblaria que en principi ja tenim les votacions fetes. Sembla que ningú més pot votar ja. Així que... està guanyant? Amb un 31,6% dels vots guanya la Valencineta amb el aneu a menjar el cony de canto. Espectacular. El clip de la setmana, crec jo, que merescudíssim. Anem a fer tothom, sisplau, al xat. Efectivament, jo veig que s'està fent un ole, ole! Ole, ole! Perfecte, espectacular. El poble ha parlat. I després d'aquest concurs que ve, Nil, que ve, perdó. Doncs ara, després d'aquest concurs, toca el del millor mote, no? El millor mote. Efectivament, no només tenim el millor clip, sinó tenim els millors motes. I quins són els 5 clips que... Doncs mira, anem posant per aquí la votació ja, perquè així tenim una llista en pantalla. I el primer és en Golem un Golem que es diu Willy Rex, no podem dir de qui són, per cert. Un Golem que es diu Willy Rex, efectivament, per un tema. Per un motiu obvi. Fetents. I llavors tenim també, el següent seria en Electrode, amb un nom, bueno, ETA, no sé, Jijijuji. Kabum. Que no es pot votar encara, surt. Se n'estan avançant ja. Bueno, tenim un unknown de forma M, que va ser, el nom, aquí està una mica la gràcia, el nom va ser escollit de forma randomitzada per aquest usuari, i va caure justament un nom, que era Memato, que a més va sortir amb naturalesa horrible, habilitat horrible, moviment bastant lamentable i a més era una M. Llavors, bueno, una mica la gràcia d'aquest mote. El següent tindríem un Chandelure que es diu Castanyada, per un tema, Halloween jajaja, i finalment tenim un elèctric que es diu Flish. Es diu Flish, bueno, tots sabem que hi ha Flish i tots sabem que hi ha pel riu de Flish, no? Així que vinga, va. 3, 2, 1, a votar tothom, a votar! Ara sí que podeu votar, a votar! Quin és el mote que més us agrada? De moment, vale. Hi ha hagut aquesta primera votació d'ETA, però Ui, Willy Rex. Ui, Willy Rex. La remuntada Willy Rex. Potser també la remuntada Willy Rex. Ui. Ha agafat terreno Willy Rex aquí, Vull dir, però te recupera aquí ara mateix. Jo vull votar, perdó, també, que jo també vull votar. Arnau. Jo també vull votar, jo també vull formar part de la democràcia. No sé si queda... Aquí està ben molt empat, ara mateix. M'he de costar que no hi veig. Doncs ara mateix tenim en Willy Rex un 40% i un 45% en Electrode, A diferència de... No sé si queda gent per votar, però... A diferència d'un vot només. Espectacular, el frec a frec fins l'últim moment, Sí. Bueno, tanquem la votació, no, llavors, ara? Tanquem votació, efectivament. Crec que no queda ningú per votar. I, efectivament, ha guanyat l'Electrode de qui era? Amb 10 vots, 47%, 47,6%. Quasi la meitat. L'Electrode d'aquest d'ETA era d'en... en Mr. Tour. Mr. Tour! Guanyador del mote de la setmana, el senyor David Mr. Tour.
CEO i màxim accionista de Turpoció. Turpoció i... Bueno, Nosaltres no estem fent anuncis, no hi ha cap anunci. No, aquí és un espai apolític, No, polític i fora, zero ads. No. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Nil, per aportar-nos aquests dos concursazos aquesta setmana. Moltíssimes gràcies a vostè per convidar-me a anar. Bueno, espera, agafo el meu pen, que si no... El pen, si no es queda aquí, si no el pobre pen. Molt bé, doncs un fortíssim aplaudiment, sisplau, per Epic Meal Time i fins la setmana que ve. Que vagi molt bé, gent. I vostè, el senyor que estornuda, per favor, faci el favor. Mírese. Faci el favor. Frenatur. Vinga. Que vagi bé, gent. Adéu, Nil. Per l'altra banda, tots igual. Bona nit. Adéu, bona nit. Perfecte. Nil, ves tirant. Ja vaig, perdó. Et quedes aquí apalancat i no hi ha qui segueixi amb el programa. Bueno, doncs, com ja hem dit, efectivament, en aquest programa d'avui, el programa que tenim d'avui és un programa lliure d'anuncis. Repetim, seguim a l'espera de que resol el jutjat número 13 de l'Audiència de Barcelona al respecte de la denúncia posada pel senyor Molotov i Nox envers de la fàbrica de Hohen de Turpoció. Turpoció, sempre lliure de clefeiris i gilipufs. I estem a l'espera que passi amb aquest judici, que això, com repetim, ens té consternats, i un cop es resolgui tot això, doncs ja decidirem quina posició prenem com a nit de copa respecte a aquesta marca que us dic que funciona a les mil meravelles. D'altra banda, funciona espectacular, és una cosa increïble. Te la poses, tots Pokémon ho sobreviuen tot. Jo flipo, t'ho juro, ho faig servir cada dia de la meva vida, increïble. Turpoció. Vale, com que no tenim anunci en aquest programa, perquè no tenim cap anunci, no se'ns ha pagat de cap forma, de cap manera i sota cap circumstància per anunciar Turpoció, seguim amb la següent secció. Quina és la següent secció? Em fa tremendíssima il·lusió anunciar la següent secció perquè és una secció que s'està començant a comentar per xarxes. És que la secció pa favor està agafada. És que la secció pa favor li tenen mania perquè sempre passen problemes. Aquesta setmana tenim un repte que és que la secció pa favor surti perfecta. Ni una unitat de problema. Així que, perquè ens fa tremenda il·lusió, efectivament, portar-vos ni més ni menys que l'espectacular secció Pa favor. Hola, buenas! Crec que esta vegada ja no fa falta que ens presentem, ja ho vam fer això la setmana passada, igualment. Jo sóc la Valencianeta i aquí tenim a Aina Mauey, que ens presentarà el clip a favor d'esta setmana. Bueno, gent, hem ficat l'Espukiola aquí, així que ja vos ensumem que no ha estat el premi per favor. Us ho he posat a mi molt fàcil, perquè se us han mort tots els Pokémons, totes les escenes per favor, mort, destrucció, catàstrofe, sang, han estat allà. Efectivament, hi ha hagut un genocidi Pokémon esta setmana, 18 clips de morts i 2 encounters assassinats cruelment. Molt fàcil, jo ho he tingut molt fàcil. Així que ara us deixem aquí el clip a favor. Pero da igual, ya tenemos los Pokémon que necesitábamos. Larguémonos. I llavors, per què polles lluiten aquests tios? Exacte. Si podíem marxar igualment guanyant o perdent. O sigui, aviam, nens, escolteu. Si us contracta una empresa i no us paguen les hores extres, no les feu. Hemos vuelto. Ja han vist el clip. No. Senyores i senyors. Realment té tota la raó, és un expert en la matèria i crec que tot el món hauria d'escoltar les seves sàvies paraules. Clarament, o sigui, que quedi molt clar aquí, el per favor és algo adorable, és algo màgic, és algo fantàstic i també és anticapitalista, així que estava molt clar, en Safito ha guanyat i per conseqüència barrets de palla s'endú el per favor d'aquesta setmana. Crec que no cal dir que aquí en la xarxa catalana no estem d'acord en el capitalisme i
i este clip ens representa totalment. Ara, L'explotació laboral no entra aquí. caca. No entra. En realitat és pafapont, l'explotació laboral, però és que en Clar. Slapman és molt pafapó. O sigui que no ens hem equivocat de categoria, ja ho hem fet aposta. Exacte, estava tot pensat. Estava tot Ara bé, pensat. conta-mos. Doncs mira, esta setmana ha sigut prou més fàcil que la setmana passada a l'hora de triar, perquè tot i que, com he dit abans, hi ha hagut 18 clips de morts, no 18 morts, hi ha morts que no s'han fet clip, 18 clips de morts, però tot i així hi ha una mort especialment pafapont, subratllat en negreta, tot el que vulguis dir. El Boníssimo. nostre estimat participant, guanyador d'esta secció, de la secció d'esta setmana, bàsicament s'ha matat a si mateix. Ara veurem què vol dir això. El suïcidi. Badum, dentro vídeo, senyores. Bueno, hòstia, outrage. No, Hordrill, It was at this moment that he knew. He fucked up. Hordrill, no! D'on deixa està mort el Junkrat? Fuck, he sigut misclick. Ha sigut misclick de Hordrill. Ha sigut literal misclick. Volia fer dic. Que el Blaziken em mati un Pokémon és bastant poètic. Bé, no sé què vos ha paregut la tria d'esta setmana, però crec que fa falta donar un poquet de context per a la gent que no estigui clavada en el lore de Blaziken VGC. Bàsicament, el nostre senyor Pere Blaziken li ix un Blaziken en combat, se posa molt nerviós i en lloc de clicar Dig, excavar, clica Horntrill, que és un moviment de, one hit KO, és a dir, que te mata d'un sol cop. Què passa? Que té moltes probabilitats de fallar i efectivament falla, per la qual cosa Blaziken assassina cruelment el seu Linun. Blaziken. Blaziken ha sigut assassinat per Blaziken i per acabar de així posar-ho bonico, el rival es diu Melchor, com el nostre estimat realitzador. O sigui que... Això jo no ho sabia, duríssim. És molt dur. Este clip està per totes les bandes, és pafapons, és que és l'equació perfecta, havia de ser el guanyador d'esta setmana. Així que hem acabat. Estes són les tries d'esta setmana. Ostres, m'ha deixat freda, eh? Uau! Bueno, bona gent, ostres. Us deixam amb això, tornem a sintonitzar amb Nakates fins la setmana que ve. Adeu. Adeu. Valia o no valia la pena l'espera perquè sortís una secció pafabont com havia de sortir? Vull dir, valia o no valia la pena l'espera, sisplau? Espectacular. 2 detallets, només 2 coses que vull dir. Primera, Blaziken. Aquí entra el moment que entren els risses. Aquí entren les risses. Realització, per favor, sisplau. És que aquí entren les risses, no jodes. Gràcies. És que tinc un sentit de l'humor que se te'n va la olla. I per altre costat, si algú vol contractar a la senyora Aina Mawei perquè els hi faci layouts espectaculars com el que s'ha vist, el seu contacte per Twitter, contacteu-la i us farà layouts pafabont, increïbles. I, bueno, en principi ja una mica amb això estaríem, no? En principi la gent més habitual al programa sabrà que no tenim més seccions, no hi ha ningú més que participi en el programa, a priori. En principi és una cosa que és així. Pere, potser sí que falta algú per participar. M'estic recordant sobre la taula, però sobre el meu escriptori, no sobre la taula d'aquí. Però, Pere, potser sí que falta algú per participar. Hi ha algú al xat que pensi, algú que digui, em falta algú. Hi ha algú que digui, escolta, em falta algú per participar. No estamos todas. Qui falta? Pues qui va faltar, home? Qui va faltar? Ni més ni menys que el nostre estimadíssim Ivan Il Pensatore, que la setmana passada ens ha portat tremenda secció fent una anàlisi en profunditat sobre
l'anàlisi geopolític de la Copa Catalana, no? Una mica dades demogràfiques sobre els participants de la Copa. No sé què ens portarà aquesta setmana, però anem a averiguar, no? Potser a la gent li interessa. Li interessa o no interessa? Li interessa o no interessa saber què ens porta l'Ivan? Sí, senyor, la gent li interessa, i és que ni més ni menys en 3, 2, 1, endavant, Ivan. Molt bona nit, molt bona nit a tothom. Aquí estem un altre cop, no sé parlar, un altre cop, en rigorós directe, a la nit de Copa. Aquí hem vingut per alguna cosa. Aquí es ve, aquí s'ha vingut a donar dades. Perquè si els nostres viewers es mereixen alguna cosa de veritat, són dades verídiques i dades. Vale? Així que portar un fantàstic estudi sobre a què es dedica la gent que juga. Vale. Aquí hi ha una cosa, vale? Hi ha un tema. I el tema és que hi ha molta gent que es mou al mateix cercle, vale? I aquests són els ordinadors, els PCs, vale? Tenim, que jo sàpiga, potser fallo, però diria que un mínim de 6 o 7 unitats de persones que remenen ordinadors. Però veiem que els tenim de tot tipus, no us penseu que tots fan el mateix. Tenim gent que fa aplicacions superxules per al teu mòbil, vale? Tu necessites una aplicació, pum, ja la tens. Tenim gent que programa. Jo no sé què programen, vale? Jo que potser, així, per dir alguna cosa, et troba la nova vacuna pel Pokerus. Com et programen la nova aplicació de la Thermomix. Vull dir, et programen el que vulguis. També n'hi ha que et munten un servidor del joc que vulguis. Del Fortnite no, però del joc que vulguis. Vull dir, de tot. També n'hi ha que potser encara no estan, vale? estan allà que quasi ho tenen, vale? Però que amb el seu disseny de software, tecnologies web i cloud i project management poden fer coses molt interessants. Molt interessants. No sabeu lo difícil que ha estat dir-ho tot seguit i crec que me n'hem sortit prou bé. Vale. Tema ordinadors. Es remenen moltes coses, però també tenim futurs pilots. Com us quedeu? No, és que els de la Copa Catalana... Futurs pilots. El qual, sábado teteo, domingo missa i dilluns pilotem coets cap a Mart. No la veieu venir, No la veieu venir, doncs. Tampoc us veureu venir. Que tenim un compositor. Vale. No ha fet el Pare Elisa, tampoc. Vull dir, aquí hem vingut a ser sincers. No ha fet el Pare Elisa. Però jo us dic que si el porteu a un restaurant, hi ha un piano, és que no us deixaran menjar, perquè el... Sisplau! No els deixaran menjar. Vale. S'ha parlat de que hi ha programadors, vale, que es remenen PCs, hi ha algun projecte de programador, però també tenim projectes d'enginyers i d'arquitectes. Vosaltres on penseu viure d'aquí 2 anys? A 2 anys vista. Perquè aquí, vull dir, aquí a la Copa Pokémon potser us fan un edifici de 70 plantes, com si fos la puta torre de batalla, com us fan una màquina de cosir industrial. Vull dir, el que faci falta. Però bueno, que no tot són feines així, saps, super... També tenim gent dedicada als esports, no als esports. No. Gent dedicada als esports de sempre, més en concret al futbol. Tenim un porter. Sí. Tenim un porter que no en deixa passar ni. Vale? Què més tenim? Tenim enginyers, vull dir, hem dit que tenim projectes, però és que també en tenim ja fets i drets, vale? Que fan robots, vale? Però no us penséssiu que, hòstia, és que aquesta gent de la Copa Pokémon conquerirà el món perquè tenen robots. No. També tenim experts en seguretat informàtica. Vull dir que,
vale? Que evitaran que us robin qualsevol Pokémon Shiny de la caixa 3. Així que no patiu, que tenim les dues parts. Les dues parts i l'una s'equilibra amb l'altra. Vale? No patíssiu. I ara m'agradaria fer un minut de silenci. Èpics. Els grumps. Points. De més Pokémon Porcs van ser realment sacrificats a la fàbrica on treballa un dels nostres integrants. Vale? No volem dir noms, no volem de cap manera, però sisplau, i des de la Copa demanem que el xat ofereixi i doni ofertes de feina, ofereixi cosetes que siguin una mica més piggy-friendlies perquè el nostre amic company pugui deixar aquesta mala pràctica. Vale? Gràcies. Vale, seguim. També tenim gent que li pugueu confiar, això no us ho esperàveu, això no us ho esperàveu, les vostres declaracions d'Hisenda. Vale? Vosaltres pensàveu que li poguéssiu confiar les vostres declaracions a algú de la Copa? Doncs sí, i és possible també. És possible. Però és que a la mateixa hora que et fa la declaració, et diu, tria una carta. Tu li dius, hòstia, no sé, aquesta. I et diu, mira la butxaca. Fas així. És la carta que jo havia triat. És fortíssim. Tenim una unitat de persona que el mateix et fa una declaració de renta com et fa un truc flipant. I és que si hi ha gent polifacètica, la tenim tota nosaltres. Però també és que és molt heavy, tenim gent que fa ciència. Ciència. Sabeu el tema aquell del Mew i el Mewtwo? Vale? Mew, Mew2, Mewtwo, clons, experiments. Doncs és una única unitat de persona que ho gestiona tot sempre després d'esmorzar, mai abans. I què més necessiteu? Voleu, jo què sé, què necessiteu? Digue-m'ho. Traduccions de què? De quin idioma? Veieu caràcters raros i no enteneu què posa? Llenguatge cítric, què és això? No és cítric, és ciríl·lic. Traduccions del rus? També tenim a la persona. I, bueno, jo què sé, potser si necessiteu traducció també necessiteu algú que li doni una empanteta al vostre negoci. Disseny flipants, què voleu? Voleu fer una pel·li? Del vostre negoci sobre com vau començar des d'un garatge i ara sou uns magnates de la indústria? Doncs tot això, una unitat de persona us fa tota la publicitat, els dissenys i a sobre us fa una pel·li. Què més voleu? Què més? No saps el percentatge d'Armani tan salvatges en tu zona? Tenim estadistes. Que no saps portar la teva empresa? Doncs tenim gent que te l'administra. Que necessites un armari de 70% vint amb un trucolat interdimensional a les cantonades? Doncs t'enviem el fuster per DM. És que no dono l'abast. No sé, tant de bo tinguéssim algú que pogués, no sé, cobrir el Mundial d'hoquei herba femení? També el tenim. Què voleu? Gent que ha fet, jo què sé, balls de saló i que ha estudiat hostaleria al monasteri de Poblet? Que sap fer iogurts? Que sap mesclar hidrocarbur de sodi amb fetge de pansaix? I el més important, tenim una unitat de persona, potser n'hi ha més, que a vegades les meves fonts d'informació no arriben a tot. Tenim una unitat de persona infiltrada a la Generalitat, adoctrinant a les futures generacions sobre l'hegemonia del Togekiss i les guerres dels Mr. Aquesta no us l'he vist venir. Però bueno, en definitiva, estimadíssima gent de la Copa, que no us digui ningú, és que no em puc apuntar a la Copa perquè no és compatible amb la meva feina. Per favor. I fins aquí. Adéu, amics! Ja! Vull dir, gent... No sé vosaltres, a mi m'ha quedat tot claríssim. A més, sense ni una pollita, sense ni una unitat de publicitat encoberta,
No hi ha hagut absolutament res d'això. O sigui, ha sigut pura dada freda i crua pa tu cara, Espectacular. No sé què opineu, jo estic flipant. I l'última reflexió, superencertada. No em vingueu, no, és que no puc participar a la copa perquè... No. Aquí tenim gent que fa de tot. Literalment de tot. I jo personalment estic en una dado. Però bueno, amb això moltíssimes gràcies, Ivan i el Pensatori, per aquesta recerca que fa aquesta persona que ens porta les dades, les últimes dades més acurades sobre els participants. És una cosa increïble, vull dir, una feina de recerca increïble. I bueno, ja estem acabant. El que passa que us hem dit una cosa fa una estona, fem una mica remembering, us hem dit una cosa al principi del programa, i és que tocava que tornés a venir, no sé si estàs per aquí, torni a venir, ni més ni menys que... Però què està passant? Toca que torni a venir el senyor Briefenstein. Brief, què fa? Ai. Què t'han fet les rates? Estic com... No sé on soc. Allà, que no et veia. Estava buscant rates i m'he anat ficant per passadissos. Tu tens un plató aquí muntat que Déu-n'hi-do. Espera, vaig a agafar-me algun lloc, perquè és que si no les mans se'm cauen. No, que... Sí. És que he anat obrint portes i he anat passant per passillos i he parat aquí. Jo no sé com ho tens muntat això, però... Espectacular. He obert una porta i dic, collons, que per aquí em caic. I, bueno, no sé, fa una mica de vertigen la cosa, però, bueno... Ara ja... I què ens portes? Bueno, jo anava a portar-vos doncs, la classificació de com està el tema dels punts de les preguntes. M'encanta, perquè estàs mirant al sofà. Bueno, és que, la veritat, m'estan pujant la sang al cap i no sé... Normal. Ben bé ara. Normal. Però, bueno, que... Si voleu veure una persona desconcertada i perduda... Ja estàs, ja et veig. Des d'aquí se't veu molt raro, Bueno, que el cartell, que no sé si està per aquí. Si des d'aquí, també. Ahí està el cartell, Ojo, classificació. M'heu donat feina per aquí. Sí, classificació. Ens pots refrescar què és això, la classificació de què? Lo dels punts, dels clips i els motes i la pregunta, que la pregunta aquesta setmana no ha donat punts, però bueno, tenim punts de la primera setmana. Doncs això, per cada clip guanyador són 2 punts pel guanyador, per cada mote guanyador 2 punts pel guanyador, i el que quedi en segona posició n'emporta 1. Doncs aquesta és la classificació total de les 3 setmanes. Bastant espectacular. Tenim un doble empat en primera posició. Max Bala, a.k.a. la Valencianeta, a.k.a. la Mar, empatada amb el nostre realitzador, quina casualitat, el senyor Jordi Holin Melchor. Estornuda ara, va, Va, mira-te'l, és que el paio és que... Doncs el tenim un empat de primera posició, que sí, que salut. Amb aquell... Doncs, hem hagut de fer servir criteris de desempat que no explicaré ara mateix, perquè evidentment hi ha uns quants. I cal dir que jo estic també, sóc el 7è, també tinc un punt, però no m'he posat perquè quedava una mica lleig. Aquí no surts. No surto, però estic. I vens també, en principi, a fer una altra cosa, no? Sí, us deixo ja la pregunta, perquè la pugueu començar a pensar i a respondre, recordeu, mitjançant el Twitter, no sé on està el públic, perquè... por ahí, no? Però al final saps on estàs tu, com per on està el públic. Doncs això. Us deixo la pregunta. He aconseguit un Pokémon il·legal. Aquest Pokémon il·legal resulta que té tots els tipus possibles, tots, els té tots, els 18, tots. No té cap habilitat perquè estaria molt xatat si no. Llavors, jo tinc un dubte, el puc fer servir en qualsevol combat o me'l poden matar d'alguna manera eficient? O sigui, la meva pregunta és, hi ha algun atac que pugui ser-li supereficaç en aquest Pokémon? M'agrada moltíssim aquesta pregunta. Recordem, no valen respostes pel xat, no valen respostes... Ara en breus farem. M'interessa també per un tema que aquest atac es pugui executar en un sol torn. No em comenceu a dir, no, és que si et fan la combinació d'això no sé quantos... No, jo vull saber quin atac em pot fer molt mal en un torn en concret, perquè si no, si em fan algun combo, evidentment canvio. Filip, se t'estaran portant les rates? Bueno, és que podria ser que aquest forat és una mica raro. Sincerament, ara mateix sembla que estigui somniant.
També et diré una cosa, si ara entra algú a l'habitació i em veu mirant el sostre d'aquesta manera dirà que realment no estic bé del cap. No jutgem, no jutgem. No jutgem. Estan passant les logies per aquí. Bueno, escolta, Brief, moltíssimes gràcies. Recordem, efectivament, la pregunta aquesta setmana, ara d'aquí les publicarem un tuit i les respostes només vàlides per MD al Twitter de la Copa Catalana Pokémon. De quina manera es pot fer un atac supereficaç a un suposat Pokémon que tingués els 18 tipus reglamentaris? I bueno, deixem marxar en Brief, pobre, que ho està passant francament malament aquesta persona. El sacrifici que fa aquesta persona pel show, per late night, és una cosa encomiable. No tanqueu el plató perquè tinc feina, no sé com tornar. Ja miraré de trobar el camí. Et deixem la clau per aquí, si aconsegueixes sortir, et deixo la clau per aquí. Si em poseu una trampilla, em deixo caure. I baixo per aquí. Espectacular. Bueno, Brief, moltíssimes gràcies. Un fort aplaudiment per Brief. Adéu. Bueno, i ja ho tindríem. Pues ara sí que sí, després d'aquest desplegament de medis, una cosa espectacular, després d'aquest show sense pal·liatius, ara sí que ens despedim, no sense abans. La setmana passada em vaig oblidar i encara me'n tormento. Si us plau, necessito que totes i cada una de les persones del chat facin un fortíssim aplaudiment pel nostre realitzador, Jordi Jolín Melchor, que està fent una feina descomunal aquí darrere de les càmeres, efectivament. Un fort aplaudiment per ell, sisplau. Vull gent del xat, clap, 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 clap. Clap, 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 clap. I tota la gent que participa en aquest programa, fent feina fent un altre, el senyor Pere Blaziken també col·laborant darrere les càmeres, gràcies a tots els col·laboradors i moltes gràcies a vosaltres per veure'ns setmana rere setmana. De veritat, és una meravella, això que estem fent em fa moltíssima gràcia, ens ho estem passant superbé, ho estem gaudint moltíssim i és gràcies a vosaltres per estar allà i donar-nos aquest feedback, per deixar-nos entretenir-vos, que al final és la cosa per la que hem vingut aquí tots, no? Moltíssimes gràcies, gent que esteu a casa vostra, per deixar-nos entretenir-vos. El meu nom és Arnau Cáceres i som Nit de Copa, el vostre programa setmanal sobre la Copa Catalana Pokémon. Moltes gràcies per estar aquí i fins la setmana que ve. Adéu!